Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts al canal, benvinguts al seguiment de les obres del Camp Nou, a un altre vídeo molt xulo. Avui és un vídeo bastant fresc, anirem per feina perquè no em puc estar gaire estona gravant el vídeo, així que veurem totes les novetats, els nous pilars que han anat col·locant. I també tindrem moltes altres novetats, tots els formigonats de la zona del pàrquing, que n'hi ha moltíssims, i com va augmentant tota la ferralla. Bueno, moltíssimes novetats. Com sempre, si us agrada el contingut, doneu un bon m'agrada, compartiu i quedeu-vos sempre fins al final del vídeo. Vinga, va, comencem des del balcó. I aquí estem, començant amb la panoràmica del balcó. Com hem dit, avui anirem per feina, perquè no tenim gaire temps, i començarem per la part del pàrquing, després farem una repassadeta per la part superior, però sobretot avui també començarem per la zona aquesta, la zona del pàrquing, on veiem com estan formigonant tota aquesta planta menjú, com cada cop en tenim més formigonada. Ara fa cosa d'una bona estona han formigonat justament aquestes caselles que veieu i ara estan donant-li canya a tota aquesta part d'aquí. Així que encara els hi queda tarda, ara mateix deuen ser les 5 i poc, i tenen tota aquesta zona encara per formigonar. No han avançat per aquesta cantonada, veiem que tenen la mateixa ferralla emmagatzemada que els altres dies. Pel lateral de maternitat continua molta coseta acumulada, continua el síndrome de Diògenes. No, tenen preparades moltes de les armadures, probablement per ja quan tota aquesta part que estan formigonada la tinguin ferma. Si us hi fixeu, totes aquestes armadures que tenen per aquesta zona ja són per col·locar els pilars de probablement aquesta planta que estan formigonant, la menjú, i poder crear aquesta planta zero, bueno, amb la màxima celeritat possible. I llavors aquí tenim la bomba que està formigonant aquesta planta menjú. Tal com comentàvem, hi ha molt més material. Tenim aquestes bigues en voladís, algú em diu que es diuen mènsules, altres bigues en voladís. No sé ben bé quin és el correcte, diria fins i tot que ho poden ser els dos de correctes. Aquí com veiem com s'acosta el camió per omplir de formigó tota la bomba. I poquetes novetats, potser aquesta zona on tenim el murguia, veiem aquests panells, estan fent alguna de feina. Després quan fem també la volta express que farem avui pel voltant del camp, donarem un cop d'ull a aquesta part d'aquí. Mira, aquell és justament el bec on molts cops ens parem, justament aquell canto de la valla. Molts cops ens parem també per veure tot l'avenç que està havent-hi al córner amb Gol Nord i maternitat, aquella zona on la tenim més endarrerida, però que també veiem que últimament va tot a marxes agegantades. Llavors aquí tenim els nostres col·legotes col·locant totes aquestes ferralles, ja han posat les fustes delimitant, ja pràcticament això vol dir que tenim enllestit per començar a formigonar, i donem també una repassadeta a aquesta part on tenim tots els panells d'encofrat, tota aquesta planta zero que a poc es va fent més gran. Si us hi fixeu, pràcticament darrere l'altra, a la que formigonen part del terra, tal com veieu aquest pilar d'aquí, encofren, col·loquen l'armadura del pilar, l'encofren, el formigonen i ja el tenim preparat per continuar extenent aquesta planta a nivell zero, que ja queda poquet per veure com s'extén per aquesta banda de l'estadi. Ja sabem que per la part de tribuna ja porta bastantes més marxes, també era probablement més complicada tota aquella zona d'allà, per això li han donat més canya per acabar-la lo abans possible, i si ens hem de trobar problemes, doncs que siguin ràpid. I aquí continuen els nostres col·legues de la ferralla, col·locant ferralla per tota aquesta part que s'extén, tota aquesta zona que probablement sigui perquè hi passin els cotxes del pàrquing, i com veiem aquests pilars ja estan preparats. Ara mateix no podem veure la grua, però si us hi fixeu aquest pilar ja està formigonat fins la part superior. És un pilar que va a dues plantes, això vol dir que en aquesta part interior on veiem aquests pilars de dues plantes tindrem doncs dues plantes seguides de distància. És a dir, no sé ben bé què volen muntar allà baix, un Cirque du Soleil o exactament no sé per què tindrem tot aquest espai aquí sota, però bueno, la cosa, el que és segur és que el tindrem.
I aquí tenim com estan desencofrant aquest pilar. Tenen allà la plataforma lavadora tisora i li estan donant canya. Tota aquesta zona, ja us dic, és una barbaritat. Cada dia hi ha novetats. Avui, mira, he tingut sort que he pogut arribar un pèl abans de la feina i dedicar-hi alguns moments, una hora o 2 hores o 2 hores i mitja, a agafar aquestes imatges. Veiem aquest accés que tenen obert i m'han comentat els que seguiu en directe per les xarxes, per YouTube i per Twitch, que han entrat bastants materials cap a l'interior per aquesta zona d'aquí. Podrien ser marbres, podrien ser altres palets de materials, per exemple, com el que estava descarregant la grua, me l'he perdut. Bueno, allà dalt, per exemple, no aconsegueixo veure exactament què és, però bueno. Molt transport de material durant tot el dia cap a l'interior del camp, així que amb la repassadeta feta per la part d'aquí del pàrquing, ara sí que podem anar a donar-li un cop d'ull als pilars. També veiem com estan treballant en els panells d'encofrat, probablement per desencofrar aquest pilar. De fet, mira, ja veiem el lateral, tota la part grisa formigonada, i això vol dir que ja ho tenen pràcticament enllestit. Aquests d'aquí també poqueta cosa faltarà. Allà, de fet, veiem més armadures tretes, aquí la grua n'acaba de treure una altra. O sigui, aquesta zona també estan traient ja tots els encofrats i per aquí ja tenim tots els pilars enllestits. I pràcticament ja tenim, entre els que estan a l'altra banda del camp, ja tindrem un 30% dels pilars a quasi 20 d'octubre. O sigui que anem a molt bon ritme. I ara que estem aquí també comentem com ens anem extenent la ferralla des d'aquesta part que teníem formigonada, que pràcticament va formigonar la setmana passada. Ja veiem tots aquests trams d'armadures i de ferralla que hem anat col·locant i com arribem pràcticament columna que desencofren. Aquí veieu, per exemple, pilar que desencofren, pilar que li col·loquen els sotapons, els panells d'encofrat i pràcticament ja preparat per rebre tota la ferralla que hi ve de darrere. Aquests d'aquí ja els tenim en procés de... Així que quedarà poquet, també, perquè un cop els desencofrin, col·locaran el necessari per anar augmentant aquest nivell 1, que queda al mateix nivell que l'interior de tota l'anella central del que serà el temple del futbol, el gran estadi blaugrana. I, a part d'això, anem a fer una repassadeta ràpida per allà i després anem a l'estructura i anem a l'interior. Sembla, també pel directe, avui algú havia comentat, m'han dit que semblava pràcticament un búnquer. Veiem quina quantitat de metall tenen per tota aquesta zona. Està fent molt i molt vent, i m'he arrepentit perquè no he sortit amb la gorra i m'estan volant tots els pèls al mig de la cara. Espero que no se senti pel micro, espero que s'estigui sentint bé, perquè el micro és tot guapo, o sigui, val la pena el micro. Però bueno, ara ho sabrem, si després de l'edició no sento res de vent, estarem molt feliços. I allà els tenim també una quantitat de pilars descomunals, també d'aquests pilars de 2 plantes, com veiem, espectaculars, i tots aquests panells d'encofrat creant aquest muret, bueno, murot, pràcticament, per aquesta zona tribuna, que després a veure si podem passar ràpid i no ens increpen, però bueno, ja sabem que a certa hora, si la porta està oberta, els porters d'aquella zona doncs s'avorreixen en desmesura. I després de donar una repassadeta aquí ja sí que anem cap a l'interior. Bueno, espera, un moment, anem a repassar l'estructura per aquí, aquesta part que alguns comentàveu que igual estaven col·locant panells per crear l'ascensor. No sé ben bé si és així o no és així. No puc determinar si això acostumen a ser simplement les bastides, però jo crec que són bastides. Aquí alguna més han de fer, però bueno, les tenen aquí muntades. Si algú sap què han de col·locar aquí, si han de col·locar un ascensor o qualsevol cosa, ho podeu deixar als comentaris. Ja sabeu, si us agrada el vídeo, qualsevol cosa ho podeu deixar plasmat als comentaris. I sempre, quan parleu del vídeo, referiu-vos del minut o linqueu quin moment és
ja que es fa molt més fàcil poder buscar cada cop que es fa un comentari. Anem cap a la grada, anem cap a la grada. Anem cap a la zona, primer, que ja ens coneixem. Tota aquesta part, quin goig fa veure aquesta grada blaugrana. Anem a acostar-nos-hi una mica més. Quin goig fa veure tota aquesta grada blaugrana i la quantitat de capses amb seients que tenen acumulades per tota aquesta part superior. Ja veiem com també tenim treballadors assegurant i donant voltes per tots aquests pilars que han anat col·locant a l'estructura metàl·lica. Després repassarem els nous pilars que han col·locat. Bueno, de fet, els podem repassar ara. Allà tenim uns quants que van estar col·locant l'altre dia. I si seguim la gran estructura metàl·lica que anem construint, a poc ens trobem justament amb aquests d'aquí. Ahir en van col·locar dos, diria que van ser aquests dos que estan més a l'esquerra, i aquests dos petitons i aquest d'aquí l'han col·locat, diria, al dia d'avui. Així que ara ja els tenim, cada cop en tenim més. Llàstima que ens estiguin fotent per aquí, a veure si no avancen gaire aquesta zona i es donen una mica de canya per la part del Gol Nord, que ja fins ara ens estaven portant molt bé, Fins ara ens havien portat molt bé. A veure si continua i tenim sort de poder anar veient com avança tot l'estadi, però per la part del Gol Nord, per l'interior. Així que ja veiem quants treballadors tenim per tota aquesta zona. Allà tenim un altre d'aquests provadors de cadires tan importants. I també vull que veieu aquesta part central de la grada, ja no només per la part superior, sinó per aquesta part central també tenim una quantitat espectacular de capses amb cadires, com veiem per tota aquesta zona d'aquí. Les cadires, que són les mateixes del Johan Cruyff, probablement. Així que anem a acabar de fer una repassadeta també per la part superior, per aquesta part del Gol Nord, que aquests dies també li estan donant molta canya amb totes les bigues que estan col·locant per aquella zona. Era una de les zones també més enredarides al que fa referència a les bigues i als escaires per fer tot aquest primer nivell de mirador a la primera graderia VIP. I aquí continuen emmagatzemant per la part superior el que semblen que són algunes bigues, continuen treballant a la part de la tribuna. Poqueta coseta més. I també, com a sorpresa, que ens volíem fer durant el dia d'avui, que crec que al final no ens l'han fet, estaven esperant, ens havien com xivat o que anaven a col·locar cap a les 3 de la tarda o cap a no sé quina hora, que anaven a col·locar unes graderies a la part de l'interior. No ho he pogut veure, no ho sé, no sé si les han col·locat o no, però ha hagut un moment que aquí hi havia molta gent. A mi m'ha dit que aquí hi havia molta gent. Ara no es veu ningú, pràcticament. Tampoc s'ha comentat pel xat que es veiés res gran, res molt gran moure's cap a cap lloc. Així que suposem que encara no les han posat. En principi anaven a col·locar avui un dels postissos de la graderia, aquests que es posen, per exemple, aquí no es veuen, però aquests quadradets que tenim, per exemple, al centre de la pantalla, just a dalt dels seients, que encara van alguna graderia més, o diria que sobre aquests voladissos, sigui el que sigui, encara no ha arribat. Avui a les 5:15. Així que ja veurem si demà divendres veiem alguna sorpreseta. Sí que veiem aquí un braç de formigó estirat. No sabem ben bé què estan fent. A veure si després mirant les càmeres internes del club ens adonem d'alguna novetat més. I esperem que sí, que a tots ens agraden les novetats i ens il·lusiona. Cada cop que veiem cosetes noves, cada cop ens il·lusiona més. I realment encara recordo la sensació de quan vam veure les primeres cadiretes blaugranes. Realment va ser espectacular. I mireu aquí tota la feinada que estan fent encara per la primera graderia, per la zona de tribuna, adequant-ho tot. I ara sí que després de repassar per aquí, que ja sembla que hagin anat col·locant aquests suports per la zona inferior, aquests pernos per la zona inferior, encara que per la part de superior ja la tenim impermeabilitzada, aquesta part de la grada.
i aquesta altra sembla que hagin posat tot de cartrons. Llàstima que tinguem el contrasol ara mateix. Però, a part d'aquestes cosetes, poquetes novetats més. Així que ara sí, a veure si ens sorprèn mentre donem la volta ultra ràpida avui. Però ara, sense més miraments, vinga, va, som-hi cap a la cantonada. Bueno, i arribem a la primera porta. Avui no comencem des de la cantonada perquè fa molt vent, tenim com també dipositades cosetes i mirem què podem veure des d'aquí, però ja veiem que no podem veure gaire coseta després. Acabarem avui per la cantonada, un cop haguem fet el travelling del Gol Sud, i donarem un cop d'ull a tota aquesta part de la ferralla que va creixent per aquesta zona. Aquí teníem la bomba, com està acabant de col·locar una mica més de formigó a aquestes dues parts que han formigonat avui, que hem vist que formigonaven, de la part de maternitat amb Gol Sud. I per l'interior, a veure si veiem alguna cosa més, però una llàstima que no podem veure res. Ara si un dia el Barça ens convida a donar una volta per l'interior, els creus de contingut, encara que simplement no ens deixin gravar i podem explicar cosetes que veiem. Però bueno, ja sabem que està difícil el tema. Així que, sense més miraments, vinga, va, som-hi. I som-hi amb l'inici de la passejada, tenim el sol en contra, però bueno, això no ens impedeix treure el cap per aquí sobre, veure què veiem. Aquesta zona és on normalment estan fent les armadures i podem donar un cop d'ull al lateral. També no sé si podem veure des d'aquí, m'aixeco el màxim possible, a aquestes dues zones formigonades durant el dia d'avui, les dues grans novetats del dia per aquesta part del pàrquing. I ara sí que comencem a caminar. Anem avançant per veure també aquesta part que tenen també per aquesta zona que estan delimitant a la part de la ferralla i que en qüestió de dies, perquè això realment va molt més ràpid del que ens imaginem, ja ens fa ràpid els que cada dia pràcticament estem al loro de les obres del Camp Nou, ja no us dic per als que estan 2 setmanes sense mirar res i de cop t'hi trobes que t'han fet un pis més, que estan col·locant 2 pilars extra i que t'han pujat 4 pisos a la tercera graderia. I bueno, aquí estem donant la passejadeta. Ja queda poc avui per arribar a la porta. Com us dic, avui anirem per feina, ja que també vam fer vídeo ahir. Poques novetats n'hi ha i avui anem amb el coet al cul. Així que arribats fins aquí, ara sí que donem el saltet a la porta i a veure què ens depara la part de maternitat amb Gol Nord. I aquí estem a una d'aquestes portes que ens deixa veure ara si pillem algun angle on no tinguem totalment aquest contrasol. I aquí podem veure també com van avançant tota aquesta estructura. Quina passada aquest nivell 0, que realment sembla molt avançat quan ho mirem des de dalt, però ja veiem aquí que un cop baixes a terra les dimensions són molt més monolítiques i en aquesta zona encara estan acumulant material que aquest sí que no el veiem des d'allà dalt, des del balcó. Però aquest nivell 0, a poc, cada cop es va estenent més per tot arreu i aquesta part que estaven delimitant per formigonar probablement estarà per aquesta zona d'aquí. Però bueno, ara li donem un cop d'ull quan continuem amb la passejada i des d'aquí també podem donar una mica més d'angle i veure, per exemple, com estan treballant en aquestes armadures, com estan extenent totes les armadures per tota aquesta zona. I ja queda poquet per tenir tot armat. Això sí, hauran d'anar aconseguint panells d'encofrat per cobrir-ho tot. I sense més miraments, va, som-hi. Continuem amb la passejada, pugem al tornet. I ara continuem caminant. Veiem també ara una mica més de zoom. Abans sempre tenim una mica de gran angular quan fem el primer tram. I ara anem amb una mica més de zoom per també poder acostar-nos-hi més i tenir un punt de visió extra. I ara sí que podem començar a caminar, també per acostar-nos a aquest punt
on comentàvem des del balcó, on podem manipular una mica més la càmera perquè ens deixa tocar una miqueta més aquest gimbal que tenim, i avui també té pinta de que podrem veure treballant la grua bivalva, la pala bivalva que la tenim allà, donant canya. Anem a tenir una mica el sol de cara, però des d'aquí sí que podem donar un cop d'ull a aquesta zona que ja han delimitat i ens acostem també a aquest córner del Gol Nord que ja l'altre dia veiem com estàvem formigonant aquella gran part del nivell menjo. Aquí estan picant molt, però no tinc ni idea del que està passant. Bueno, igual ara li dono un cop d'ull. Mirem el que passa. Espero no veure cap pala volar cap al mòbil. I ara sí que anem a veure si podem donar un cop d'ull, si ens podem acostar un pèl més a tota aquesta part que tenim tot enferrallada, no sabem, no veig si l'han començat a formigonar, diria que no, però ja l'altre dia, ahir de fet, vam veure com tota aquesta part ja llueix metàl·lica i ja està, res, a falta de que algú decideixi portar una bomba de formigó i tonelades i tonelades de formigó per fotre-ho allà i tenir ja tota aquesta planta menys 2 enllestida. I vinga, som-hi, fins sense més miraments, continuem caminant a veure què ens depara aquesta zona d'aquí. Tornem a posar el gran angular i comencem a caminar sense matar-nos, que sempre s'agraeix. Per tota aquesta part. Ens estem acostant aquí a la pala bivalva. Ja m'han dit que no li digui cullera. Aquí la tenim. Que dia a dia va fent aquests forats pels murs de contenció tan necessaris, perquè si no, tota la part aquesta de la carretera de les Corts, de la part de maternitat, aniria cap a dins. I ja falta poc també perquè arribem a aquest tros de valla, on falta un foradet, on podem veure també amb els propis ulls l'interior per a aquesta zona del camp, ja que si no és així, aquesta valla és molt més alta, ja no és com les altres. Aquesta deu fotre fàcilment 3 metres d'alçada. Així que va, som-hi al foradet. Tenim el foradet al qual comentàvem, però l'únic que podem veure en primer pla és aquesta pala excavadora i com han començat a col·locar panells d'encofrat, sobretot per tota aquella zona on ja hi veiem formigonar. Ara ens acostarem més per donar-li un cop d'ull des de les trinxeres. Va, som-hi! Recordeu, Camp Nouers, sempre col·loqueu-vos còmodes per veure el vídeo. No us feu mal a l'esquena, Segueu-vos correctament. Vinga, va, som-hi cap a les trinxeres. I fem una repassadeta. Avui no farem traveling per aquesta zona, però veiem com estan col·locant una de les escaires. Com tenim per aquí una escaire més, com anem avançant amb tota la construcció d'aquest mirador que estarà a la zona VIP, a la primera graderia. I com veiem ja, l'altre dia estan deixant algunes peces de suport, però avui ja veiem allà una bomba de formigó ben gorda que està atacant a una d'aquestes esplanades que tenim just al cantó del mirador. A veure si tenim avui sort, el mirador estarà obert, segurament no, però bueno, demà no us preocupeu que demà sí que plego una mica més d'hora i ja ens donarà temps de passar pel mirador i fer el traveling per aquí i fer un vídeo un pèl més complet que el d'avui. Però bueno, també les coses lleugeretes també s'agraeixen. Veiem l'estructura de sota també com la tenen apuntalada. És una passada, quines ganes de que aquestes dues estructures es trobin i podem passejar per aquí al cap d'uns mesos. Ja queda menys. Així que anem a provar de veure si el mirador està obert i traiem unes imatges més. I si no, doncs cap al Gol Sud.
Bueno, continuem amb la tònica de que no arribem a temps al mirador perquè, no sé, tenen horari d'estiu o alguna cosa i llavors hi ha més guiris i ara, bueno, tanquen abans i a les 6 i poc ja és xapat. Així que donem un cop d'ull des d'aquí i demà si tot va... Demà anem al mirador. Demà sí que anem al mirador. I podem veure també des d'aquesta zona com està treballant aquesta bomba que justament hem vist ara des de la muntanyeta. Tenim ganes de veure tota la part que hauran formigonat. Miraré divendres passat a veure què vam veure, però serà bastant diferent, ja que tota aquesta zona d'aquí ja l'han ferrallat. Ja us dic, en qüestió de 2 mesos estarem passejant per aquí sobre. Potser el césped encara no l'han posat, però passejant probablement hi estarem. I com continua avançant tot això, continuen fotent-li canya a la part inferiors i anar pujant capes, ja que tota aquesta part d'aquí, com us fixeu, veiem totalment horitzontal aquests panells. Això vol dir que ara mateix pràcticament estem a la mateixa alçada, un pèl més amunt, però bueno, estarem a la mateixa alçada. Tota aquesta zona d'aquí, òbviament, a la que anem caminant encara s'ha de també rebentar tot i fer nou. Però bueno, pas per pas, i veiem també quina barbaritat, cosa d'un mes, no teníem pràcticament cap encavallada, ja no ens en recordem ni les discussions de això no es diu cerxa, es diu encavallada. Bueno, clar, ara ja no es nombren mai, ja han mort les encavallades. Doncs, cosa d'un mes i mig, aquí no hi havia cap encavallada encara, no hi havia cap d'aquestes bigues internes, i veiem com ha anat creixent tota aquesta estructura. I com continuen donant-li canya a tota aquesta part, que la sort és que des de casa veiem tota aquesta part de l'altra banda del mur. I ara anem a passar per la porta de la discòrdia, aquesta porta que tan poc ens agrada als youtubers i tant us agrada als seguidors, per veure si ens tiren algun maó al cap o alguna cosa. Així que va, vinga, va, sense més miraments, anem a donar un cop d'ull per aquella zona d'allà, a veure què hi veiem. Puerta de la discòrdia. Però aquí també volia fer una parada abans, aquí fora, per a veure què opineu. No sabem, aquesta part que veiem des de l'esquena és un dels mòduls ja prefabricats col·locats en aquests graons, o què pot ser? No està gaire clar, però és això, és que avui hem vist molta gent per aquesta zona i no sabem si estan enllestint tot això. Una llàstima. Però bueno, a veure si demà segurament li podrem donar un cop d'ull més des de l'interior i aclarir-ho una mica més. Així que ara intentarem acostar-nos-hi per fer el traveling, a veure què passa. Ja estem a aquesta zona, a la zona de Gol Sud. És xulo de veure també des d'aquí, i aquí veiem, intento tapar-me del contrallum, però tota aquesta zona d'aquí, tota aquesta estructura on estaran les escales de pujada a tota la zona superior. I anem a intentar avançar, ja queda poquet, a algú se li ha escapat aquí una vara metàl·lica, Aquí algú se li ha escapat una vara metàl·lica una mica. Aquesta sí que estava un pèl emboladís més de lo normal. Però vinga, va, ja estem a punt d'arribar també. Com deia, aquesta zona de passo ràpid, si algú vol fer qualsevol comentari d'algun lloc on haguéssim de parar un pèl més perquè es veu alguna cosa. Però en general ja tenim ganes de que formigonin tota la part superior i un cop tinguem formigonada tota la part superior ja sí que començaran a treure doncs, tots aquests topalls de l'estructura. Aquí tenim alguna coseta més, però poca cosa més. I aquí tenim un camió, així que haurem de creuar i passar per l'altra banda per continuar gravant, encara que veiem aquí que està descarregant. Encara més sotaponts per continuar encofrant com si no hi hagués demà.
Que dintre poc ja veurem com tota aquesta part d'aquí també la tindrem amb tota l'estructura acabada. Amb la punyeta, avui no ens deixen passar per aquí davant. Una llàstima perquè justament tenen aquí una bomba de formigó i aquí, com dèiem abans, estan descarregant aquest camió. Però ara ens acostarem a aquesta part de darrere de la parada d'autobús a fer ja l'última vista des de la part del córner de lateral amb tribuna. Aquí estem a la cantoneta, hem donat la volta, hem fet un hack a la vida i ens hem colat per aquesta zona on veiem com estan formigonant aquesta part minjú. Clar, quan passem per la part del lateral de maternitat, tot això no ho veiem, ja que ens ho tapa aquest petit desnivell, però sí, sobretot veiem la planta 0 i com va creixent aquesta planta 0. Així que ens enorgulleix poder veure que ja pràcticament tenim totalment enllestida aquesta part formigonada i queda encara per formigonar un altre gran part més. Però realment va a molt i molt bon ritme. I llàstima, no podem avançar més per temes de seguretat, òbviament. Però demà ja veurem si tenim l'oportunitat de poder veure des d'aquella porta tota aquesta part de ferralla. I aquí tenim els treballadors acabant de desencofrar aquest superpilar de 2 plantes d'alçada. I fins aquí, Camp Nouers. Moltes gràcies per quedar-vos tot el vídeo. Realment, si arribeu fins aquí és que sou uns veritables herois, ja sou Camp Nouers de veritat. I poca cosa més. Espero que us hagi agradat moltíssim. Com sempre, doneu-li un gran like, compartiu-ho i qualsevol comentari, qualsevol millora, qualsevol crítica, la podeu deixar als comentaris, que com ja sabeu, me'ls llegeixo tots, com a mínim abans de publicar el següent vídeo. Tots els comentaris que es deixin al vídeo, segur que els llegeixo i n'aprenc. Fins la pròxima!